Bon vespre a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Com a vicepresident de Col·laboracions Institucionals de la Societat Catalana de Pedagogia, em plau presentar el que és ja el tercer webinar de la Revista Catalana de Pedagogia, una iniciativa que vam posar en marxa el curs passat i que s'ha convertit en una interessant manera d'apropar els temes que es tracten i desenvolupen els seus diferents números publicats i que tenim ganes de continuar. I en aquesta ocasió ens centrem en un dels ODS de l'Agenda 2030, el de la igualtat de gènere, amb la intenció de posar-lo al centre del debat d'avui. I és que la igualtat de gènere és també una de les prioritats dels fons Next Generation actualment en marxa, al mateix temps que es tracta d'un aspecte que forma part de manera permanent dels reptes de països com el nostre, com també Espanya, i sobre el qual hi ha molta feina a fer a l'hora d'evitar la reproducció de desigualtats socials i educatives i assolir la tan desitjada igualtat, justícia i equitat com a societat del segle XXI. Des de la Societat Catalana de Pedagogia, doncs, i a través de la Revista Catalana de Pedagogia, assumim el compromís d'impulsar-ne el seu coneixement i difusió des del rigor acadèmic que ens caracteritza. Vull agrair a la Ruth Vilà, directora de la revista i companya de la Junta, la seva tasca al capdavant de la publicació i la reeixida labor divulgativa amb els webinars, així com a les persones que avui ens acompanyen, la Berta Llós, la Trinidad Donoso i la Mercè Otero, les quals, amb les seves intervencions, estic convençut que ens ampliaran la mirada sobre el tema proposat, pedagogies feministes als països catalans, i ens acompanyaran a reflexionar i a debatre entre les persones assistents. I sense més preàmbuls, dono la paraula a la Ruth, que és qui condueix i modera l'acte. Endavant, doncs, Ruth. Gràcies. Moltes gràcies, Antoni Portell, pel discurs curtet que ens has donat. I bueno, comencem l'acte explicant doncs, que aquest seminari web té una metodologia, intentem que sigui molt dinàmica, en la qual doncs, hi ha una sèrie de preguntes curtes amb respostes també curtes per cada un dels tres articles que avui presentem del volum 21, que donava per títol Pedagogies feministes als Països Catalans i dels quals hem seleccionat aquests tres articles per poder ser difosos amb aquest mitjà doncs, més divulgatiu, com deia en Antoni. La idea una miqueta és que l'article de la Berta Llós, que és Pràctiques de referència en coeducació a Catalunya, doncs començarem per ella amb unes preguntes adreçades a ella. Després seguirem amb la Trinidad Donoso, amb el seu article Com mesurar la ciberviolència de gènere, validació d'un instrument i resultats. I acabarem amb la Mercè Otero, que també ens presentarà el seu article per una educació feminista. Els dos primers tenen una orientació més de recerca i aquest tercer més com a experiència. I, per tant, doncs, tots tres doncs, donen aquest corpus, diguéssim, per donar peu en aquest webinar o en aquest seminari web. Per tant, si us sembla, comencem ja amb la Berta. I com a primera pregunta, Berta, podem fer-la així planera, no? De dir com podries resumir o explicar-nos breument no? En què consisteix aquestes pedagogies crítiques feministes que d'alguna forma fonamenten teòricament el vostre article. I sobretot com podem afavorir la presa de consciència crítica, el compromís ètic no? Per subvertir aquestes desigualtats de gènere que apunteu. Perfecte. Bona tarda. Per ser una pregunta planera, déu-n'hi-do, així per començar. Quan nosaltres ens referim a pedagogies crítiques feministes, estem prenent la paraula d'algunes de les referents acadèmiques, com per exemple en aquest cas la Bell Hooks, que és l'autora que parla pròpiament de pedagogies crítiques feministes, i el que pretenem en la nostra recerca concretament és posar en evidència aquesta necessitat d'incorporar l'anàlisi i la transformació crítica del sistema sexe, gènere i sexualitat en totes les esferes educatives. Llavors, és important parlar de transformació crítica del sistema sexe, gènere i sexualitat perquè, com molt bé ha dit la Ruth quan presentava, doncs, aquesta recerca té a veure amb pràctiques coeducatives dels instituts de Catalunya i quan pensem en coeducació ens poden venir moltes definicions al cap, però la que es coneix així com per tradició històrica és la que apunta a la necessitat d'educar els nens i nenes en igualtat de drets, per exemple. No? En canvi, el nostre posicionament pretén fer un pas més en termes de justícia social i quan parlem de justícia podem anar una mica més enllà del concepte d'igualtat, perquè la igualtat no necessàriament qüestiona la norma.
I, en canvi, la nostra recerca parteix d'un posicionament que qüestioni la norma. Què vol dir qüestionar la norma? Doncs vol dir rebutjar processos de normalització, en aquest cas educativa, que puguin ser o racistes, sexistes, homòfobs, transfòbics o excloents en qualsevol sentit que estigui relacionat amb la identitat de les persones, no? Això, en termes pràctics, per si hi ha persones que es dediquen més a la intervenció, què vol dir? Doncs la norma en el sistema educatiu és a tot arreu, i és quan parlem de currículum, en els llibres de text, en els discursos, en l'espai, i quan parlem de la norma, per exemple, en un llibre de text vol dir no posar referents de persones d'altres cultures, d'altres ètnies, i per tant la norma educativa és blanca, o tenir lavabos separats de nens i nenes, i per tant la norma educativa és binària, no? Doncs, en aquest sentit, les pedagogies crítiques feministes el que busquen és resistir aquesta narrativa única i dominant de la institució, una mica, no? Llavors, el que nosaltres volem és reduir la pedagogia a una única llista prefixada de característiques, i, en canvi, doncs això, el que volem és apostar per aquest qüestionament dels sabers fixes, eterns, diguem-ne, i no situats. Per tant, cal tenir una mirada interseccional, i cal qüestionar aquesta objectivitat i universalisme que parla, per exemple, l'Adrian Rich, no? I que diu, si la història ha estat pensada i explicada per l'home blanc, l'objectivitat no deixa de ser una manifestació més de l'endocentrisme i l'eurocentrisme, no? Doncs aquesta seria la idea. Llavors, justament, com fem per afavorir, no? Que seria com la segona pregunta, com fem per afavorir que aquestes pedagogies, a més, impliquin una presa de consciència crítica o de compromís ètic per subvertir les desigualtats de gènere, doncs aquí el que es pretén, l'objectiu, diguem-ne, és fer front a aquesta coneguda ceguesa de gènere, que el que vol dir la ceguesa de gènere és aquesta dificultat per reconèixer indicadors de desigualtat, que podria ser de qualsevol àmbit, en aquest cas seria de gènere, i quan constantment hi ha violències masclistes, no? I llavors, nosaltres aquí el que volem dir amb abordar aquesta ceguesa de gènere és ser conscients que a tots els espais educatius hi ha patriarcat, hi ha exclusions i hi ha jerarquies, no? Llavors, la finalitat és prendre consciència d'aquestes qüestions, no? I llavors, per tant, la nostra forma d'entendre què vol dir la coeducació té a veure amb quatre elements. D'una banda, la prevenció de les violències masclistes, d'altra banda, la promoció d'una educació afectivo-sexual que sigui respectuosa, d'altra banda, fomentar la riquesa de la diversitat d'identitats i, per últim, promoure la cura cap al planeta i cap a les persones des d'un enfocament ecofeminista. La segona i tercera preguntes que teníem previstes pel teu article, pel vostre article, van adreçats una mica més a la metodologia i als resultats obtinguts, no? Per una banda, respecte a la metodologia, preguntar sobre quins són els trets o característiques que són bàsiques i que fan que la vostra recerca es pugui anomenar que tingui una perspectiva d'investigació activista feminista, no? Aquestes sigles d'IAF a les quals feu esment, doncs, cas que són de recerca, doncs ens interessa molt veure, doncs, això, no? Quins trets són els que d'alguna forma la constitueixen des d'aquesta perspectiva, i després, en un segon moment, doncs, quins són els principals resultats que heu pogut obtenir en aquesta investigació sobre les pràctiques de referència en matèria de coeducació en aquests centres de secundària de tot Catalunya i, per tant, què heu pogut visibilitzar al respecte. Va, fantàstic, gràcies. Per nosaltres és important comprendre la recerca en l'àmbit de ciències socials des d'un prisma que sigui menys restrictiu que el que havia sigut tradicionalment la recerca, tant a nivell quantitatiu com a nivell qualitatiu. Per això fem ús de la recerca no només per observar com és la realitat educativa, sinó també per contribuir a que aquesta realitat es pugui transformar. Per això utilitzem aquest concepte, com deia la Ruth, d'investigació activista feminista, que el prenem de la companya Bàrbara Biglia, que va començar a fer-lo servir el 2005, i que ella insisteix molt en que no és un model estàtic, sinó que és una proposta en constant revisió, diu, que està més pensada per fer-se preguntes que per aportar una fórmula universal o un manual d'instruccions, tornant al que deia anteriorment de la necessitat de trencar amb aquest universalisme, no? Llavors, aquest posicionament parteix de la idea que qualsevol situació investigada, o inclús les tècniques utilitzades, són elements que no són neutrals.
i, per tant, requereixen constantment una reflexió crítica. Per tant, aquest paradigma passa no només per qüestionar quines són les nostres eleccions metodològiques, per tant, nosaltres no només hem pensat si utilitzarem una observació, una entrevista o un grup de discussió, o en els nostres casos, a més tècniques basades en les arts, per exemple, sinó que, a més, volem reflexionar sobre de quina manera ens acostem a la realitat que treballem. I, per tant, quina és la nostra forma d'aproximar-nos a aquesta ciència que s'ha dit, no? del que té a veure amb la investigació. Llavors, per definir una mica els trets bàsics de la investigació activista feminista, doncs s'ha de tenir en compte que provenen de les epistemologies feministes, per tant, es qüestiona aquest biaix de gènere que hi ha sempre en qualsevol situació. D'això se'n diu empirisme feminista. Llavors, es promou la mirada des dels marges, en aquest cas del punt de vista feminista. Això el que vol dir és donar veu o reflectir aquestes mirades que estan just fora del que dèiem abans d'aquesta norma educativa. D'altra banda, fer visible el lloc des d'on mirem la realitat, això que se'n diu el posicionament, i, per tant, acceptar que la realitat no és absoluta, sinó que sempre és situada en un context social, cultural i polític. Per tant, sempre a mirar la realitat educativa des d'aquesta contextualització. I, sobretot, en paraules també d'una altra companya, que és la Rocío Jiménez, que escriu el 2021, entendre que és una forma de recerca que rebutja i qüestiona el raonament científic hegemònic. Per tant, rebutja també aquestes pràctiques que pretenen ser abstractes i que són descontextualitzades, i es lluita en contra d'objectivitzar la realitat. En aquest cas nostre, amb l'educació és molt obvi, no? No podem objectivitzar i universalitzar individus, persones amb les que ens trobem, que estan en constant evolució. Llavors, això, aplicat a la nostra recerca, què vol dir? Perquè tot això són paraules molt abstractes i a nosaltres ens agrada poder parlar d'una forma que ens entengui la gent que està fent acadèmia i la gent que està intervenint, per exemple. Doncs nosaltres el que vam fer, com deia anteriorment, és establir una estratègia multimodal. Això vol dir utilitzar tècniques amb llenguatges molt diversos. Per tant, quan parlàvem amb els diferents instituts de quines eren les seves pràctiques, no els hi fèiem només un grup de discussió, per exemple, que és una tècnica que vam utilitzar on hi ha una pregunta i una resposta molt òbvia, sinó que utilitzàvem, per exemple, uns murals virtuals compartits on els hi fèiem preguntes allà i totes les persones que participaven dels centres podien aportar amb imatges, frases o amb el llenguatge que sentissin més còmodes el que volguessin segons els temes que tractàvem. I sobretot l'instrument central va ser la construcció d'uns assajos audiovisuals, que no sé si tindrem temps de veure'n algun al final, però bàsicament el que consistia és una mena de vídeo on totes les persones del centre educatiu participaven per explicar alguna pràctica educativa en matèria de gènere que duessin a terme. No? Llavors, això per què per nosaltres forma part d'aquesta investigació feminista activista? Perquè no és tan important el resultat en si, que també és un producte, sinó tot el procés que hi havia pel mig. Perquè aquest procés consistia en una conversa entre professorat, alumnat, famílies, equips directius i nosaltres com a recercadores, per tant, no nosaltres com a protagonistes, sinó com a una participant més, on es reflexionava sobre diferents elements, diferents pràctiques que es duien a terme als centres. Llavors, d'aquesta reflexió sorgia el com ara això ho plasmem en un vídeo, no? I, per tant, aquí sortien preguntes del tipus quines són les emocions que volem explicar, a qui volem fer protagonista i a qui no, no? I sortien, per tant, un seguit de reflexions que portaven després a la transformació de la pròpia realitat, perquè sorgien reptes, sorgien necessitats que s'identificaven com a futures que s'havien de resoldre dins del centre educatiu, etcètera, no? Per tant, sí que és important els resultats que surten pròpiament de recerca, però també és molt important tot allò que passa en el procés, sobretot no només per nosaltres, sinó també per aquestes comunitats educatives, que al final, com he dit al principi, nosaltres no treballem amb elles només per observar-les i explicar el que és, sinó perquè en les pròpies comunitats passin coses i hi hagi transformacions, no? Llavors, un exemple d'això molt concret, i ja acabo, perquè ja sé que hem de ser breus, no? Podria ser un dels instituts amb els que estàvem parlant. Estàvem tenint una conversa sobre quines eren les potencialitats, les limitacions del seu centre, i unes alumnes van començar a parlar de com d'incòmodes se sentien pels passadissos. I llavors van començar a qüestionar això quines repercussions tenia. Doncs el seu assaig audiovisual el que és un seguit, és unes entrevistes que aquestes alumnes fan a diferents persones del centre i els hi pregunten com de còmodes a incòmodes se senten en diferents espais educatius. I llavors elles mateixes analitzen això en funció de si aquestes persones els havien preguntat tenen un càrrec o un altre, si són nois o noies, dones o homes, o a la identitat que tinguin.
Per tant, aquí es veu molt clarament no només aquesta necessitat que tenen les alumnes, sinó que en una conversa són les alumnes que tenen el protagonisme, que és una cosa que no sempre passa en la realitat educativa, i són elles que són les que decideixen com serà aquest assaig audiovisual, que són les protagonistes d'aquest assaig audiovisual, i les que aporten després al centre quina és la seva demanda per transformar la realitat. Molt bé, Berta. Doncs, si et sembla, ara passem a fer un parell de qüestions també en el segon dels nostres articles i després, en el final de la sessió, doncs, hi haurà unes preguntes globals que podràs tornar a intervenir, d'acord? Perfecte, gràcies. Molt bé. Doncs el segon article, com mesurar la ciberviolència de gènere, ens va molt, molt adequat a la ciberatac que hem patit fa un moment. I, per tant, doncs, la Trinidad Donoso, doncs, la primera pregunta a la que li volem adreçar té a veure amb justament la definició conceptual d'aquesta ciberviolència de gènere i, especialment, doncs, quina diferència pot haver entre aquesta ciberviolència específicament de gènere respecte a altres tipus de ciberviolències. Bé, gràcies, Ruth. Bona tarda o bona nit. Nosaltres, a l'equip, entenem que la ciberviolència de gènere és la violència contra les dones, però també sobre qualsevol persona que s'aparta de la normativitat patriarcal. Aquesta violència és concreta en accions que poden ser amenaçar, pressionar, coaccionar, insultar, controlar una parella, venjança pornogràfica, insults, spreading, amenaces d'extorsió sexual, dosing, etc. Qualsevol acció mitjançant els espais virtuals o la xarxa que sigui una agressió contra les dones o persones que s'aparten de la normativitat, no? I això, aquesta violència, ve la causa, no és una altra, que el fet de ser dona, és a dir, el fet d'una assignació que se l'ha donat a la dona en la construcció històrica de la categoria home-dona, no? I que no poden comportar-se d'una altra manera o també no poden transgredir el gènere a altres persones, no? I el que hem vist és que internet, la xarxa, no té sexe, però té gènere, perquè totes les relacions generalitzades continuen perpetuant-se a internet, no? I difonen, d'alguna manera, una estructura social que està jerarquitzada, no? que és discriminatòria, basada en el gènere, que consoliden els estereotips, no? I exerceixen una violència ideològica i simbòlica que perpetua un statu quo de dominació cap a les dones. Una cosa que has preguntat i surt molt quan estàs a conferències i més és estem davant d'un altre tipus de violència i nosaltres sempre posem l'exemple del martell. Si una persona està colpejant a una altra en un martell, nosaltres no mirem el martell, no ens fixem en el martell, mirem a la persona, ens fixem en la persona. Per tant, no és un altre tipus de violència. És la mateixa violència, d'alguna manera, però amb unes possibilitats enormes, que és el que dona internet, que és aquesta diferència que us vull posar aquí sobre el martell. I, bueno, imagineu que l'altre instrument també és un martell enorme per la capacitat de difusió, per l'anonimat, per la impunitat que moltes vegades té. És a dir, per tot això és la mateixa violència, però amb un medi, amb unes grans possibilitats. Bueno, aquesta jo crec que és la pregunta contestada, Ruth, la primera. Sí, moltes gràcies, Trini. Doncs la següent aniria una mica igual que la que li hem fet també l'anterior ponent, no? Sobre els resultats obtinguts, no? Una mica específicament sobre aquestes percepcions i experiències d'aquests més de 3.000 adolescents, sí, que han participat en aquest estudi, no? Sobre com sí, han percebut, sí, sí, i quines experiències en violència, vale, i en ciberviolència de gent han, vale, tingut, i especialment també quines respostes han pogut oferir davant, vale, d'aquesta situació. Vale. Us explicaré perquè sigui una cosa breu, no sigui una cosa molt cansina, de tot el que es pot dir sobre una recerca que agrupava 4.500 i pico d'adolescents.
algunes coses que considero que tret de considero no. Els recursos que utilitzen més sovint tant nois com noies són el WhatsApp, el YouTube i l'Instagram, i no hi ha diferències entre sexes, no? Actualment tampoc hi ha diferència entre sexes en l'accés i la utilització de les xarxes i d'internet en general. A nivell de 2021, que és l'última dada que tinc, mundial, és igualitari. Tant dels 13 anys que se comença com major de 65 anys és igualitari l'accés i la utilització, no? Entre home, dona, nens, nenes, tal. Després, els entorns que consideren més perillosos són el Facebook i l'Instagram i l'Axe. I sorprenentment, YouTube, que estava entre els primers, no, d'utilització, no el consideren més perillós perquè YouTube no té això de la interacció que té d'alguna manera les altres que consideren més perilloses, no? Conductes més perilloses, que consideren més perilloses, estan entre posar informació personal a la xarxa, on vius, on estudies, al telèfon i tal, o xatejar repetides vegades una persona de la qual no tens indicis de qui és. Però també sorprèn aquí que el fet de penjar una foto baixi, d'alguna manera de perillositat, o el fet de penjar un vídeo baixi de perillositat, quan moltíssima ciberviolència s'exerceix mitjançant fotos i vídeos, no? Una cosa interessant, qui ha d'intervenir? Això és com una alarma sobretot per les escoles, perquè consideren que qui ha d'intervenir principalment és la policia, no? La diferència és entre nois i noies, però no és important. Després, un organisme especialitzat en violència a internet. En tercer lloc, la família, i l'escola queda, però amb molta diferència respecte a les altres tres entitats que haurien d'intervenir. Tenint en compte que aquests adolescents estan escolaritzats i es passen hores a l'escola. No li donen credibilitat a l'escola per intervenir, no li donen credibilitat d'alguna manera per intervenir en el cas de la temàtica de ciberviolència. Què pensen? Això és interessantíssim perquè el 90% de la mostra pensa que hi ha més violència als espais online que offline. Contradiu una miqueta molts articles que col·loquen entre el 37%, el 45% perquè va pujant d'alguna manera, no? Però la mostra aquesta diu hi ha més violència als espais online que offline. I el 84% creu que no es castiga a qui comet delictes de violència als espais online. Per tant, és totalment impune el fet de fer un acte violent del tipus que sigui a les xarxes, no? Altres coses a discutir. Destaquen en general com a víctimes les noies i com a agressors els nois en totes les categories que nosaltres vam elaborar per fer l'anàlisi, no? Hi ha una incongruència que es pot explicar entre que tenen moltes observen amb molta freqüència actes d'alguna manera delictius i actes violents a la xarxa, però tenen poques experiències. I es pot interpretar fàcilment perquè, clar, a ningú li agrada ser ni víctima ni agressor, no? O situar-se com tal. Les noies estan més sensibilitzades en general amb el concepte de violència, tret, i això és molt important, qüestions de relacions de parella. I els nois són majoritàriament els que es mostren més agressors davant del col·lectiu LGTBIQ. Per tant, s'han de tenir en compte dues categories principalment en les ciberagressions. Les que fan referència a conductes relacionades a les violències associades a l'amor romàntic, o als mites de l'amor romàntic, perquè les dones no en són conscients, i, en segon lloc, la violència associada al cànon de bellesa femenino o femení o el que sigui. I una última part en relació als espectadors i espectadores, que hi ha dos perfils, el perfil del defensor i el perfil del còmplice. A la recerca nosaltres vam pensar que a dins dels còmplices, no, hi havia he animat i he ajudat. No és igual, animar que ajudar. Però tots
diguéssim, aquests dos perfils se juntaven amb no fer res, perquè consideraven que, de fet, que de cara a les intervencions educatives s'havia de tenir en compte que el que no feia res era, d'alguna manera, pro-agressor, perquè qui calla otorga, no? I, d'alguna manera, de cara a les intervencions i a la responsabilitat davant de les agressions que es veuen a la xarxa, perquè sempre es veuen les agressions a les xarxes, perquè precisament això és internet, difusió per tothom, la responsabilitat havia d'incloure també a les persones que estaven veient i no feien res. Jo crec que això és bàsicament el tema, diguéssim, més important o en general de la recerca. Moltes gràcies, Trini. Doncs passem a la Mercè Otero amb una primera qüestió de les dues que tenim previstes. Mercè, la primera una miqueta seria adreçada també a un tema conceptual, perquè també ens situï una mica el seu article, quin background té. I en aquest cas es refereix aquí a la definició o al concepte del que anomeneu pedagogies feministes en el marc de l'article vers una educació que també anomeneu feminista, no? Si ens pots fer 5 cèntims sobre els trets conceptuals bàsics. Bé, jo primer contenta i agraïda d'estar aquí i compartir una estona amb vosaltres i conèixer a la Berta i a la Trini, que ja la coneixia. D'això, bueno, primer de tot, vull dir, també veieu que aquí hi ha com un diàleg intergeneracional. Vull dir, la Berta està en un extrem, jo estic en un altre, i la Trini està al mig. I aleshores això també és important a l'hora de plantejar les qüestions i les experiències que cadascú de nosaltres porta al darrere. Sobre la definició del que avui en dia, doncs, ja se li dona aquest nom de pedagogies feministes, vull dir, la Berta ja ho ha explicat. De fet, vull dir, jo podria fer una llista bueno, i destacar alguna de les qüestions, però vull dir, també m'agradaria, ja que ella ha citat la veu Fuchs i tal, fer veure una mica que primer existeixen les feministes, les mestres feministes, i després sorgeix la pedagogia feminista, en el sentit de que primer hi ha com una pràctica, hi ha una manera de fer, vull dir, enfront a la realitat allò imposada, i a partir d'aquesta pràctica, vull dir, això els feminismes ja ho sabem, aleshores es genera una teoria, per dir-ho d'alguna forma, no? Aleshores, és clar, vull dir, la clau de les pedagogies feministes està en la transformació social, vull dir, que incidir i fer canvis, vull dir, canvis en el sistema patriarcal, en el sistema androcèntric de coneixement. Això, vull dir, estava tan clar que les feministes dels anys 80, doncs ja vam treure a l'Assemblea de Dones d'Ensenyament una enganxina que posava les nenes bones van al cel, les dolentes a tot arreu. Vull dir, que era marcar la transgressió. Vull dir, va ser, és allò que la llibertat està que no et trobin en el lloc on t'esperen que estiguis. Vull dir, una mica aquesta cosa, no? Aleshores, aquí aquests dos elements són els elements feministes per excel·lència. Aleshores, pensar que la igualtat i la diferència són com les dues cares del mateix full de paper, que la igualtat de drets i d'oportunitats per una banda i el reconeixement i valors de la diferència per una altra que enriqueixen, que, per exemple, doncs, s'ha de valorar l'experiència de la mateixa manera, ja no diria ni més ni menys que l'expertesa, això sempre vull dir, s'estan buscant experts, expertes, doncs, a veure què passa. L'esperit crític per sobre de tot, i això importantíssim, les formes de participació, i la Berta explicava, la participació de l'alumnat és evident, vull dir que aleshores vull dir, això és una manera d'abolir les jerarquies, vull dir, a veure què és el que passa, i, per tant, de construir les relacions de poder, donar valor als sabers femenins, vull dir que han quedat sempre arraconats, vull dir, a veure quines aportacions han fet les dones, vull dir, al llarg de tota la història de la cultura, etcètera, etcètera. Vull dir, després, la importància de l'efectivitat, o sigui, hi ha les relacions afectivo-sexuals, vull dir, aquests elements importantíssims,
I, evidentment, avui en dia hi ha la interseccionalitat a partir de les identitats. No? Vull dir, aquests serien... Vull dir, que no he fet res més que repassar el que la Berta ja ha dit. Vull dir, però vull dir, senzillament, perquè sí, perquè hi ha una coincidència que està clar que això, vull dir, es veu d'aquesta manera, no? I és clar, la qüestió és saber com hem arribat fins aquí, d'alguna manera, vull dir, a casa nostra, perquè vull dir, esclar, posem els antecedents i posem tots els referents moltes vegades a fora d'aquí. Però aleshores, vull dir, també és important veure, vull dir, com les feministes hem arribat ara a parlar, que ja ens ha semblat que ja el de coeducació semblava que ja era un terme gastat, que quan vas als jocs i parles de coeducació sembla que tothom ja sap de què va. Després, a l'hora de la veritat, la Berta ja ho sap per experiència, vull dir que les coses no són d'aquesta manera. L'altre dia parlava amb la Marina Subirats, que era experta en aquest sentit, i jo li vaig dir, no, parlem de pedagogies feministes. I aleshores la Marina, que amb això que diem de les generacions, no, em diu, no perdis lo de l'educació perquè encara hi ha molta gent que no ho sap, que no ho sap, i no pateixis. Marina, continuarem parlant de coeducació. Vull dir, bueno, són aquestes qüestions que fa que, buscant una genealogia, perquè les genealogies, vull dir, sempre reforcen, doncs allò de saber que no som ni les primeres ni les úniques, aleshores, vull dir, nosaltres, vull dir, les mestres, les professores feministes, ens hem posat a estudiar, bueno, fins que l'altre dia amb la Dolors Marín, vull dir, vam recuperar totes les mestres lliures pensadores i espiritistes de finals del segle XIX, totes les que havien estat, vull dir, que després van donar lloc a l'escola moderna d'en Ferrer i Guàrdia, però que és curiós perquè la Dolors, en aquest sentit, vull dir, defensa molt que en Ferrer i Guàrdia, de fet, ja és el final d'una tradició, d'una tradició de mestres, de dones mestres. Bueno, aleshores, vull dir, sí que és veritat que bueno, la importància d'en Ferrer i Guàrdia en la definició de coeducació, que en aquell moment ja era interseccional, perquè en aquell moment ja hi havia la classe, les classes socials, i després, evidentment, el del sexe-gènere. I a mi em va fer gràcia quan ara es va fer l'homenatge amb en Ferrer i Guàrdia, tornar-me a repassar tot el que era de l'escola moderna i el que deia de coeducació, i vull dir, i veure quines estratègies havien fet servir al principi, vull dir, perquè nens i nenes poguessin anar a l'escola junts, ara que encara hi ha restes d'escoles segregades, no? I aleshores en Ferrer i Guàrdia deia, per cada nen que matriculi ha de portar una nena, que sigui ser germana, la cosina, la veïna o el que sigui, no? Vull dir, bueno, va ser una manera d'entrar que també em va servir per valorar tàctiques i estratègies que s'han hagut de fer servir en moments en què les coses doncs, sembla que no estan clares. No? Després, esclar, vull dir, tenim tota l'època de la República, vull dir que l'escola mixta, però molt ben portada des del punt de vista doncs, educatiu, coeducatiu, podríem dir pràcticament, vull dir, molt bé. I després doncs, ja tenim el gran forat del franquisme, i arribem nosaltres a les primeres jornades catalanes de la dona de l'any 76 i aleshores aquí comencem a parlar de coeducació sense saber res del que hi havia al darrere, només sabíem que nens i nenes havien d'anar junts. Vull dir, vale, doncs això sí que ens va portar a començar a estudiar, a fer la revisió dels llibres de text, vull dir, intentar bueno, criticar els rols tradicionals, els estereotips, pensar també en el dret a la igualtat en el lleure. Vull dir que moltes vegades parlem d'educació formal i ens oblidem de l'educació no formal. Vull dir, ens oblidem dels esplais, dels moviments escoltes i tot això, vull dir que és tan important. Doncs aleshores el dret a la igualtat en el lleure i la no discriminació, per exemple, el cas dels esports, que estic parlant del 76 i hem arribat fins ara a tenir els equips femenins de futbol, vull dir, bueno, i la no discriminació en l'art, en la cultura, i després l'element de l'educació sexual. I en aquell moment no li posàvem el de l'afectiu, anàvem directament al sexual, i després ja vam anar matisant el de l'educació afectiva sexual.
Això ens ho és el que ens pensàvem en l'any 76, que aniria molt bé posant els nens i les nenes junts i que ja, ja ho tindríem tot. Quan vèiem passat 10 anys ens vam veure que no, no era així, el llenguatge, vull dir, no ens ajudava, el masculí genèric aquest, doncs, invisibilitzava les dones i el femení, vull dir que els continguts eren androcèntrics, que en els llibres de text només sortien homes importants. Bueno, i aquí vam començar l'Assemblea de Dones d'Ensenyament, d'aquesta gent xina que us he dit. I llavors, a partir d'aquí, ja es va començar a bellugar una mica, es va començar a bellugar els IPES, aleshores aquí estava justament la Marina, la Marina Sobirà, l'Antara Tomé, i van fer una col·lecció de llibres de coeducació que començava amb l'observació als patis i coses d'aquestes. Bueno, després, l'estament local, els ajuntaments, també es van posar en marxa. Per exemple, el primer va ser l'Ajuntament d'Hospitalet, que va fer un pla que es deia el Paiot, un pla d'igualtat d'homes i dones, i aquí vam estar tota una sèrie d'instituts i escoles, vull dir, fent totes unes experimentacions, o sigui, això des del punt de vista local. Els sindicats també es van posar en marxa, Comissions Obreres, l'USTEC, l'UGT, vull dir, en posar a dintre dels seus sindicats d'ensenyament, vull dir, el grup de coeducació a treballar. Bueno, i es va anar fent, i aleshores aquí faltava la institució, faltava la voluntat política, no? I bueno, ja en la LOCSE trobem que sí, que se'n parla en el preàmbul, però que després ja queda tot diluït, i bueno, i després doncs, que les coses es perden en el sentit de la transversalitat. Sort que ara estem en la interseccionalitat, perquè en la transversalitat es va produir allò de la frase que ella celebra, de unos por otros la casa sin barrer. I és qui ho havia de fer, ho havia de fer tothom, doncs va resultar que uns pels altres les coses no funcionaven. Bueno, ja veieu, vull dir que és una història que porta a les que vam començar en l'any 76, vull dir, ja més de 40 anys, vull dir, d'anar posant, vull dir, fites, vull dir, en el camí per arribar fins on som ara. Que és clar, que això que us deia de la voluntat política, és clar, vull dir, les coses d'ara tenim 4 lleis en aquest país, vull dir, que parlen de coeducació, vull dir, que parlen de pedagogia feminista, d'alguna manera, no? Tenim la llei contra, o sigui, del dret de les dones contra la violència sexual, masclista, perdó, que és del 2008, la de contra la LGTBofòbia del 2014, la d'igualtat efectiva d'homes i dones, que és el 2015, i la igualtat de tracte, que és la del 2020. O sigui que, esclar, vull dir, a partir d'aquí, a partir de tot aquest corpus legal que tenim, a veure què és el que s'ha de fer. Bueno, i doncs per això continuem predicant pedagogia feminista, perquè les coses han de canviar i la manera de canviar-les és aquesta. Moltes gràcies, Mercè. Jo crec que és molt interessant aquesta diferents generacions, aquest intergeneracional que tenim present avui. I encara que els conceptes siguin els mateixos, escoltats per la veu de la Berta i escoltats per la veu de la Mercè, tenen també un ressò diferent, no? Amb aquest recull històric i genealògic que ens has fet, de fet ja has contestat la segona pregunta que tenia prevista fer, que era una mica que destaquessis algunes veus en aquest recorregut. Bueno, ja ens has explicat l'article per complet. Així que, si et sembla, Mercè, si no vols afegir res més, el que podríem passar ja són les qüestions ja de tancament per totes tres ponents i ja anem tancant l'acte, a no ser que vulguis afegir alguna cosa més, Mercè, no et vull deixar... No, amb això de referents, he dit alguns noms propis, però doncs, me n'he deixat moltíssims. Segur. Són totes les companyes que, vull dir, que hem estat en els diferents centres i en els diferents bueno, grups de formació, perquè vull dir, també hem fet, no? Vull dir, formació... D'aquestes formacions, moltes vegades entre iguals, que són les que millor funcionen, no? I aquí, esclar, si començo la llista i me'n descuido alguna, serà el rodós. Doncs no ens en descuidem cap, sinó que deixem així en genèric i en tot cas, que es llegeixin l'article, que en ells estan al recull i, per tant, també potenciem aquesta lectura. Jo una mica com per acabar, i per tant l'ordre podem seguir el mateix, si voleu, Berta, Trini i després Mercè, i així seguim el mateix, o si voleu alterar com vulgueu, però una mica per tancar seria que féssiu doncs, això amb una síntesi breu, com la que hem vingut fent fins ara, doncs les conclusions bàsiques que destacaríeu del vostre article, i sobretot també ens interessa molt, no?,
Què destacaríeu perquè susciteu-la? Jo crec que ja ho heu aconseguit, de que la gent vulgui llegir amb més profunditat els articles, però si hi ha alguna cosa que vulgueu destacar en gran mesura perquè la gent encara vos tingui més ganes d'anar a la font, anar a la Revista Catalana de Pedagogia, de la Societat Catalana de Pedagogia, a llegir aquests articles del volum 21, doncs què destacaríeu? Perfecte, gràcies. Sí, jo només volia afegir una petita cosa abans de dir això, perquè és veritat que el més interessant ara seria poder parlar amb la Trini i la Mercè sobre coses que han anat sortint. M'han vingut moltes ganes d'afegir i només volia dir una cosa que m'ha fet pensar quan la Mercè intervenia, que és que quan nosaltres estem fent aquesta recerca que es diu Pràctiques Coeducatives a Catalunya, a vegades no, hi ha hagut aquesta mala interpretació de pensar que nosaltres estem dient que ara comencen a haver-hi pràctiques coeducatives i al contrari, compartint la visió de la Mercè, el primer que diem quan segueix aquesta recerca és tenim un context a Catalunya molt privilegiat, fa molts anys que tot això està passant i el que passa és que, tal com deia la Mercè, que de fet ja ho ha explicat molt bé, com que ara tenim una estructura política i jurídica que obliga posa aquests mandats o aquestes orientacions sobre fer coeducació de l'escola, sembla que ara doncs, ja posem paraules potser al que ja fa molts anys que està passant. No? Per tant, nosaltres l'únic que fem amb aquestes recerques és just el que deia la Mercè, seguir dient que la pedagogia feminista fa falta a les escoles i no només que falta, sinó que està passant. I la nostra voluntat ha sigut simplement ordenar aquestes pràctiques d'alguna forma, en aquest cas nosaltres amb un marc analític concret del què, del com, del qui, de l'on, que si voleu llegir l'article allà ho trobareu més ben explicat. I llavors, connectant això amb les conclusions, amb els temes així importants d'aquesta recerca, nosaltres voldríem dir que és molt temptador preguntar per receptes sobre com fer pràctiques coeducatives als centres, no? O quines són les bones pràctiques o les no tan bones. I justament nosaltres el que hem fet és fugir d'aquesta reducció a vegades binària, analítica, que pretén unes coses bones o unes pràctiques bones i unes no bones. I justament el que hem intentat és definir pràctiques de referència com aquell conjunt d'accions que són útils, rellevants i significatives i que aconsegueixen resultats en un context concret. Per tant, quan nosaltres, per exemple, recollim la pràctica d'un centre educatiu que tenen una comissió LGTB, no estem explicant una recepta universal sobre com fer-ho en un altre centre, però sí que pensem que reflectint, en aquest cas, a través d'aquest assaig audiovisual que fa el centre, com el seu procés i, per tant, també les seves reflexions i les seves veus, el que estem donant són orientacions que inspirin i que permetin adaptar i, sobretot, generar reflexions a qualsevol altra comunitat educativa. Llavors, no sé si tinc 30 segons per projectar una diapositiva. Sí, jo crec que sí. Berta, jo crec que sí. Va, perquè sí que és veritat que hem estat parlant molt de que l'important potser no són tant els resultats, però sí que està bé que projecti un segon. Les pràctiques pròpiament que s'han ordenat amb aquestes categories de tot el que té a veure, les pràctiques que tenen a veure amb les epistemologies en perspectiva de gènere, les pràctiques que tenen a veure amb transformar els espais i les pràctiques que tenen a veure amb participació en grups organitzats en els centres. Llavors, això només ho projecto com així també per generar això que ens preguntava la Ruth, una mica de ganes de poder llegir l'article. Doncs en l'article està explicat aquestes pràctiques, de quins centres són, com les fan, quines són les prioritats de cada centre quan fan cada una d'aquestes coses. I alhora també l'altre gran tema que recollim a nivell de resultats en aquest article són les resistències dels facilitadors que es troben als centres educatius quan volen dur a terme aquestes pràctiques. I així, per només dir una idea, el que ens hem trobat sobretot és que moltes vegades són la cara i la creu d'una mateixa moneda. No? És a dir, que aquell element que pot ser un facilitador alhora també pot ser una resistència si no passa. Per exemple, que l'equip directiu et doni suport en el centre és un facilitador i que l'equip directiu no te'n doni és una resistència. Ja ens trobem en centres educatius que els seus equips directius els donen hores reconegudes perquè facin tasques en la comissió de coeducació. Doncs això és un facilitador. En canvi, d'altres, que és la mateixa mestra de sempre, que està implicada en aquesta tasca i que tot el centre interpreta que és la seva feina. Per tant, nosaltres aquí llancem una llança en favor de que les pràctiques coeducatives han de ser de tot el centre educatiu al complet. Perquè, si no, passa com el que deia la Mercè, que no deixen de ser experiències que són bolet i que no estan estructurades i no es veu la importància, la necessitat
de que sigui un projecte comú a tots els centres educatius. I això ja deixo de compartir. I això, i us animem a llegir l'article, sobretot pel que ja he estat comentant fins ara, perquè podeu trobar desenvolupat totes aquestes qüestions que dèiem, però també nosaltres hem prioritzat escriure aquest article i en aquesta revista, entre altres coses, perquè compartim els valors i els principis de la revista, però sobretot també perquè volem fer una recerca que arribi a la comunitat educativa. No volem generar teoria abstracta que només es llegeixi l'acadèmia, i compartim aquesta frase que també diu Bell Hooks, de dir, és necessari despullar el llenguatge de tota terminologia refinada, desfer-lo dels embolcalls innecessaris i sostenir la paraula plana. Per tant, nosaltres pensem que si no podem parlar al voltant d'una taula amb persones que no són de l'acadèmia sobre un tema, això no és la teoria que necessitem. I per tant, nosaltres hem intentat escriure un article d'una forma que qualsevol persona la pugui llegir, entendre i treure les seves pròpies reflexions i conclusions. Moltes gràcies, Berta. Molt bona divulgació, doncs. I donem la veu a la Trinitat, a la Trini. Vale, les nostres aportacions, conclusions de les nostres aportacions en general, vaig a dir 5 ràpides i després aterraré en una més específicament. Jo crec que les recerques en relació al voltant del tema que estem tractant aquí, que és sobre ciberviolències masclistes, les nostres recerques han ampliat el coneixement empíric sobre ciberviolència masclista, que després també han introduït al col·lectiu LGTBIQ, que en altres recerques sobre violència de gènere no el tenen ni en compte ni el nomenen. Després que hem elaborat una categoria d'anàlisi, que és una categoria d'anàlisi que l'hem fet mitjançant procediments inductius i deductius, o sigui que va ser de mirar-nos moltíssima xarxa i xarxes socials i tal, hi ha una construcció i una avaluació d'un instrument que està posada a l'abast de qualsevol que vulgui utilitzar. Ara bé, jo crec que el més important, i bueno, sobretot és en el que vull destacar en aquest moment i em vull fixar, és en dues coses que estan molt relacionades entre si. No? Una, quan nosaltres vam començar a treballar, a investigar i fer recerca sobre ciberviolències masclistes, hi havia molt poca cosa sobre el tema de gènere, o sigui, afegit al tema de ciberviolències. O sigui, treballàvem molt les ciberviolències perquè és veritat que hi havia un corpus de coneixement molt ampli, però no treballàvem les ciberviolències de gènere, no? I o no analitzaven en profunditat les ciberviolències de gènere. I a més, no tenien una perspectiva de gènere per d'alguna manera, les interpretacions que es feien dels números i de les dades. Això, bueno, podríem posar molts exemples, però no sé si estem en el moment d'exemple. I després, jo crec que és importantíssim que hem de tenir en compte que per lluitar contra les ciberviolències masclistes es diu molt i s'insisteix molt en competències digitals. Quantes tenen? Quantes s'han d'adquirir? Ciberseguretat, patatant, patatant. No s'aconseguirà. O sigui, no s'aconseguirà mentre no hi hagi una consciència de per què les dones estan atacades a les xarxes i una consciència de gènere, no es aconseguirà per moltes competències digitals que donem a les dones. Això jo crec que és una cosa importantíssima que nosaltres destaquem, perquè són importants les competències digitals. No dic que no, s'han de tenir i cada vegada, a més, s'han de desenvolupar perquè les competències digitals que tenien l'any passat no serveixen ara, perquè hi ha coses que han canviat, eh? No us penseu que ja està, no. Però si no donem una consciència, si no tenen una mirada diferent de la seva posició i com la seva posició les fa vulnerables a les xarxes socials i què és el que està passant i per què reben els atacs, i llavors d'aquesta manera s'enfronten als atacs, llavors no aconseguirem res. Jo crec que això és importantíssim, sobretot en el camp tecnològic, en el camp del ciberassetjament, en el camp de general, en el camp del ciberbullying, en el camp de la ciberviolència. No hi ha possibilitat. Les dones, les noies,
s'aparten, reben un atac i llavors s'aparten de la xarxa. Què aconsegueixen? Aïllament tecnològic que porta aïllament social. Va contra el dret a la llibertat i a l'autonomia. O sigui, i no ho veuen com tal perquè no tenen consciència de gènere. Bueno, jo crec que ja és suficient, perquè si no aquí podria parlar molt, però jo crec que és suficient. Gràcies, Trini. Jo crec que sí. I acabem amb tu, Mercè. Bé, jo vull dir, a veure, el que jo faig propaganda ara, per fer cosa de la verda. Sí, perquè tota l'experiència aquesta que nosaltres hem acumulat al llarg dels anys, no? I totes aquestes bones pràctiques, vull dir que fa que avui en dia doncs, ja tenim gairebé allò, tots els currículums passats per la coeducació, vull dir, el que necessitem és com una avaluació, no? I aleshores aquest vull dir, el tipus de feina vull dir, que esteu fent a l'equip de la Berta, vull dir, a mi em fa la pinta que va molt en aquesta línia, que és molt important, vull dir, després per saber vull dir, com hem de continuar, no? I què és el que s'ha de fer, no? I aleshores aquí, vull dir que jo també m'he estat molt ficada en aquestes coses, vull dir, la manera de fer-ho, vull dir, això d'aconseguir uns indicadors que siguin, bueno, jo em llegiré ben bé el teu article per veure què i com, no? Vull dir, uns indicadors que siguin allò qualitatius, no? Que no siguin quantitatius, que no acabem sempre només amb uns tants per cent, sinó que vull dir que agafem veritablement on està, vull dir, el sentiment de l'enquesta, no? Vull dir, quina ruta fa. Això per una banda, o sigui que la propaganda de l'article de la Berta està fet. I el de la Trini també, vull dir, és que aquestes coses, vull dir, jo quan explicava això de la coeducació i de la influència que pot tenir l'escola, vull dir, en aquest sentit de la igualtat i de la diferència entre els nens i les nenes i tal, sempre ho presentàvem, mireu, amb la Marta Selva i amb la Beatriz Macià, vull dir, que ho deia de Tamalla i l'altra que era en aquell moment era de l'Institut Català de les Dones, tal, sempre ho presentàvem com un entrepà. O sigui, l'escola està al mig de les famílies per una banda i dels mitjans de comunicació per una altra. Bueno, aquí, en aquest cas, el de la Trini serveix perquè no són els mitjans de comunicació, és que avui en dia ja són les xarxes. Enteneu? Aleshores, vull dir, quina és la intervenció que ha de fer l'escola? Vull dir, tenim les famílies per una banda i tenim les xarxes, per dir-ho d'una manera, per una altra, no? Llavors, per això és tan important, vull dir, tenir totes aquestes dades i tots aquests elements. Perquè, és clar, vull dir, si l'escola només té una influència d'un 40% o d'un 30% o tal, és igual, però l'escola justament ha de poder intervenir. I aquí sí que ha de poder intervenir, des del punt de vista de la pedagogia feminista, amb l'esperit crític. Vull dir, que aquest és com si diguéssim el vertebrador. Vull dir, a casa està passant això, però a mi a l'escola m'han dit i veig les coses d'una altra manera. A les xarxes, a les televisions, on sigui, estan dient això, però a mi, a l'escola, ho veig i m'han dit les coses d'una altra manera. Vull dir, això, per una banda, vull dir, fent propaganda dels articles de la companya. I del meu propi article, l'única cosa és que, sobretot, no ens oblidem de la història, vull dir, no ens oblidem, és allò, les arrels, vull dir, que per les arrels per la identitat, doncs, vull dir, sapiguem sempre. Vull dir que la gent que ens ha precedit, vull dir que totes aquestes mestres republicanes i totes aquestes mestres lliurepensadores, vull dir, van posar, vull dir, encara que després tinguéssim el daltabaix del franquisme, vull dir, van posar unes fites perquè nosaltres ara puguem continuar. I per tant, vull dir, això, la història en aquest sentit, vull dir, ens pot ajudar, ens pot ajudar. Moltíssimes gràcies, Mercè. Trini i Berta, hem tingut aquí unes exponents de luxe. Hem pres moltes notes, ens han agafat moltes ganes d'acabar de llegir els articles per trobar més informació. Jo, per part meva, com a editora en cap de la revista, doncs animo a tothom a llegir per complet aquest volum 21 de Pedagogies Feministes als Països Catalans. Dir-vos també que la pròpia Revista Catalana de Pedagogia doncs, ha tret ja el següent volum, el va treure fa uns dies, fa molt poquet, que és el volum 22, que és el segon número d'aquest any, que s'anomena Pedagogia i ètica, un baròmetre en temps de crisi, que també us animo a que el pugueu explorar, i del qual farem un altre seminari web de cara a l'abril de l'any que ve, per també poder difondre alguns dels articles que porten.
I per part meva, no sé si Antoni vols dir alguna cosa més, perquè ja en principi passen uns minuts de l'hora, soc conscient, normalment som molt puntuals, però avui, com que hem tingut aquest ciberatac, doncs he volgut incloure aquest temps que hem perdut pel mig i crec que acabem igualment on time. Per tant, una miqueta donaria per finalitzat. Sí, sí, endavant, digues. D'entrada, felicitar a les tres ponents pels articles, perquè la veritat és que ens heu fet venir ganes d'esgarrapar i d'endinsar-nos-hi. D'altra banda, penso que, a veure, i aquesta és una de les tasques també de la Revista Catalana de Pedagogia, aquests articles, el contingut d'aquest número, com dels diferents números, no? És, penso que fonamental que arribi a les escoles, no? Que arribi als instituts, perquè realment, doncs, és, per afrasejar una mica la nostra estimada sòcia Pilar Benejam, l'escola i pot fer molt, però l'escola no ho pot fer tot, no? I després què passa? Que amb l'ajut de la recerca, a més avui hem comprovat que estàvem, doncs, al cas de que ja hi ha molt pòsit al nostre país, però malgrat això, i avui hem tingut l'exemple també amb aquest ciberatac, cal continuar lluitant, no? I cal continuar avançant, i tant des de la recerca com des de la pràctica, com deies tu, Mercè, no? Perquè primer va ser la pràctica i després va ser la pedagogia feminista. Per tant, jo us felicito perquè penso que ha estat una molt bona sessió de la qual hem après molt i hem gaudit molt. Moltes gràcies.